Hola, soy Julia y vaig a parlar del llibre El centre del laberint d'Agustín Fernández Paz. Aquest autor va néixer a Vilalba l'any 1947 i va faltar l'any 2016 a Vigo. Va ser mestre i llicenciat en Ciències de l'Educació i també va treballar com a docent durant més de 30 anys. És un dels escriptors més reconeguts i valorats de literatura infantil i juvenil i és autor de més de 50 títols escrits normalment en gallec i que després es tradueixen a altres llengües espanyoles com el català. Ha guanyat 45 premis tant a nivell nacional com internacional. Un d'ells, dels més importants, és el Premi Nacional Emília Pardo Bazán als llibres de text no sexista. Personatges. Sarah Mendman és una dona d'uns 50 anys aproximadament que té un càrrec de màxima importància en el món del futur. És membre de la G12, una organització que controla tot des de l'ombra, on Sarah pren decisions crucials per al desenvolupament de la societat i el futur del planeta en general. David és el fill de Sarah. És un adolescent de 16 anys que, com és habitual, la seva relació amb sa mare no és massa bona. La comunicació entre ells és escassa, ja que ella sempre està ocupada amb el treball i David troba molt més interessants els videojocs que la companyia de sa mare. Sara i David viuen a Berlín, la capital d'Europa d'aquell moment, i tenen una molt bona situació econòmica, gràcies al treball de Sara. David gaudeix de les millors tecnologies i d'anar als millors col·legis del país. La història transcorreix a l'any 2054, en un món totalment diferent del que coneixem avui dia. Europa s'ha convertit en una societat uniforme. Ja no existeixen les diferents llengües com el català, l'alemany, el francès. Tota la població va ser obligada a aprendre l'euroanglès, l'únic idioma que es parla. També han desaparegut les costums característiques de cada país i tots giren voltant a la tecnologia i al consum de l'ésser humà, sense importar les conseqüències que això pot causar a la natura. Només hi ha unes poques zones que resisteixen a aquest control i a les noves tecnologies, anomenades ZNC, zones no controlades. Aquesta història comença quan Sarah Mendman decideix viatjar a Galícia amb David, el seu fill, per investigar uns enigmàtics petroglis. Però tot es complica quan David i Sarah s'enfaden i David decideix anar ell soles amb el seu aeromòbil a un bosc i desapareix. Mateo i Esther necessitaven que el xiquet col·laborara per poder arribar fins a sa mare, ja que tenia unes propostes molt interessants per a l'informe. David no va dir res perquè sabia que sa mare correria per ell. El que David no sabia era que aquelles persones no eren uns simples aldeans d'una ZNC, sinó que formaven part d'una gran xarxa de persones que volien actuar davant la notable decadència del planeta. Al veure que David no parlava ni anava a parlar, van deixar la seva filla Brenda, una atractiva adolescent, a càrrec de David. Estaven els dos tancats a la mateixa habitació. I de seguida van començar a barallar, perquè cadascú venia d'un món diferent i tenien idees molt distintes. Però veurem que conforme va avançant la història, pues, anirà sorgint l'amor. Per això ho hauré de descobrir. Entre tot això passa a Campo Lameiro, que és on es troba l'aldea on està David, a Compostela està Sara, que està molt preocupada perquè no sap on està el seu fill. Com Mateo i Sara veuen que David no va participar, decideixen anar manant-li unes pistes, persones que l'ajuden a Sara per a poder trobar el seu fill. Lo que ells no saben és que darrere de Sara hi ha una força molt gran que està matant un a un tots els membres de la G12 i ella serà la pròxima, així que hauran d'estar molt atents per a que no els afecti. Finalment, Sara haurà de trobar la manera de col·laborar amb la gent de les aldees i es dona compte de que tenen molt bones idees i que només si les utilitza aconseguirà salvar el planeta. A la seva vegada, David es dona compte de que allí és molt més feliç, sense tanta tecnologia, i decidís quedar-se. Personalment m'agrada molt aquest llibre, crec que reflexa el que passarà en un futur si no comencem a canviar les nostres actituds i la manera de pensar, perquè no només parla de la desaparició de les llengües i els costums, també parla de la desaparició d'animals, plantes, ecosistemes, i crec que és molt important que es donem compte des d'ella del que està passant i comencem a fer alguna cosa per evitar-ho. També m'he donat compte de la importància de la diversitat, de que existeixen diversos idiomes, diverses maneres de pensar, de fer les coses, perquè això és molt més enriquidor i ens fa tindre a tots molta més cultura i respecte entre tots.